Benvinguts i benvingudes a una edició de l'Ull al Dia en aquest especial alcaldes del Baix Llobregat que van sortir d'aquestes passades eleccions municipals del 28 de maig. Avui és el torn del municipi de Cervelló i en aquest cas un alcalde que repeteix, un alcalde que ha sigut reelegit pels seus ciutadans. Estem parlant amb el senyor José Ignacio Aparicio. Senyor Aparicio, molt bon dia. Molt bon dia. Primer tot, enhorabona per haver mantingut aquesta confiança dels ciutadans. Una mica de valoració d'aquest resultat de les eleccions municipals del seu municipi. Bueno, estem contents, evidentment, perquè hem pogut revalidar aquesta majoria que ens permet governar i tenir l'alcaldia. Jo penso que és un reconeixement, al final, a la feina feta. Jo penso que les eleccions haurien de ser això, i haurien de ser encara més curoses en el tema de, escolta, això és el que vas dir que faries, això és el que has fet, això t'ho recompensem o no t'ho recompensem. En aquest nostre cas, jo penso que sí que s'ha vist i s'ha valorat positivament tota la feina feta, que és molta, tot i que no era molt visible. Això ho hem dit moltes vegades en aquest plató, al panorama municipal, des que estàvem afrontant problemes molt importants a Cervelló, estratègics, però que no es veien molt, perquè intentar, per exemple, aconseguir que els col·lectors, tenim un 100% de col·lectors a totes les urbanitzacions, és fonamental pel nostre municipi, però al final és una cosa que no es veu gaire, perquè la ciutadania al final sempre acaba tirant de la cadena i no sap què passa, si està en les canonades o si va directament a la muntanya. Però un municipi com nosaltres, on les senyes d'identitat principals són la natura, el respecte a la natura, la sostenibilitat, doncs el poder aconseguir que ben aviat tindrem el 100% de col·lectors, per a mi és fonamental. Ho hem intentat traslladar, això, com evitar expropiacions forçoses, etcètera. No són coses molt visibles, però jo penso que al final, a mesura que ho hem anat explicant, doncs la gent ho ha anat entenent. Es va acabar les eleccions, va sortir el resultat, es va quedar, si no m'equivoco, un vot de la majoria absoluta. Bueno, a un regidor. A un regidor, sí, un regidor d'aquesta majoria absoluta, i es va formar l'Ajuntament el 17 de juny amb els vots dels 6 regidors del Partit Socialista. No va aconseguir algun pacte amb cap de les altres 3 formacions que formen el consistori? Mira, no ho vam buscar d'entrada, això també ho vaig dir. Jo sí que em vaig reunir amb totes les forces, en aquest moment som 4 forces polítiques, abans érem 3, i vaig parlar amb totes les forces i vaig dir que d'entrada no sabria què passaria el dia de la investidura, però pensava que difícilment Esquerra Republicana i Vox es podrien posar d'acord. Hauria dimitit directament, perquè jo això llavors no hauria entès el tema de la política. Però sí que tinc interès en poder arribar a acords de govern o a pactes, i així ho vaig manifestar en el seu moment, i així hem començat a parlar amb alguns grups municipals, sobretot de cara a intentar buscar una estabilitat més gran en aquests 4 anys. La majoria de temes que treballem als plens municipals s'han aprovat en aquests 8 anys que jo porto d'alcalde, s'han aprovat per unanimitat. Són temes necessaris que eren molt interessants a nivell d'equipaments, a nivell de regulacions i d'ordenances, a nivell de manteniment de via pública, de seguretat, i eren tan fonamentals que per això hem tingut unes majories o unes unanimitats en els vots dels plens. Jo penso que això ha de continuar i hem de buscar la confiança dels altres grups, intentar que siguin de tots, perquè al final són temes interessants pel municipi, però tampoc vull que per un tema de no parlar es puguin bloquejar temes que són fonamentals per Cervelló. Confia que l'oposició serà constructiva en aquest sentit? Jo confio que a curt mig termini podem aconseguir que sigui constructiva. Entenc que d'entrada no pactes amb ningú, tens un cert bloqueig, però tal com havia anat la campanya i amb les coses que s'acaben dient en campanya, doncs jo preferia fer una mica de repòs. Nosaltres som un grup que, a més, ho pots preguntar al municipi, nosaltres quan fem campanya
exposem les coses que hem fet i proposem les coses que volem fer. En principi no ens fiquem mai amb ningú. Això no ha passat tampoc al llarg de la campanya amb altres grups. I per això jo penso que necessitàvem tots una mica de repòs del que ha estat la campanya, una mica més de tranquil·litat i a partir d'aquí poder construir, perdó, sobretot a partir de setembre, poder construir un front més ampli de govern i pactar sobretot els temes més importants. Com ha sigut l'organització d'aquest cartipàs municipal? Bé, és una organització provisional. Això ho vaig transmetre ja directament als treballadors i treballadores el dia següent de la Constitució de l'Ajuntament. Jo vaig dir que ens volíem donar un mes per escoltar totes les propostes de tots els departaments, que moltes ja les sabíem, però les volíem posar sobre la taula, de cara a construir un projecte comú entre no només els polítics, sinó també polítics, treballadors i més endavant també amb l'oposició. Llavors, hem fet una distribució provisional en la que els regidors, alguns repeteixen, perquè pràcticament tenim els mateixos regidors que teníem abans, excepte Cristina Martínez, que va sortir en el seu moment per un tema de feina, un tema laboral, personal, i hem incorporat a Àlex de Pares, i llavors hem fet una distribució bastant similar, amb alguns petits canvis, però que ja vaig dir que vaig manifestar que no eren els canvis que eren definitius, sinó que això era molt provisional i que volíem construir i arreglar sobretot el... Volem que l'Ajuntament, que en aquests 8 anys ha millorat moltíssim en funcionament intern, doncs acabar d'enllestir tots els protocols i totes les maneres de fer de cara a la ciutadania, per donar un millor servei i que vingui qui vingui, doncs que es trobi una administració moderna, eficaç, cosa que no passava en el 2015 i no justament pels treballadors i treballadores que tenim, que jo penso que són una eina magnífica i que s'estan implicant molt en la construcció d'aquest servei que estem fent entre tots i totes. Què vol dir quan diu que l'Ajuntament ha millorat moltíssim en el funcionament intern? A què es refereix exactament? Refereixo que ens vam trobar el 2015, mira que estic parlant ja fa uns quants anys, una administració obsoleta, que no havia posat un peu en l'administració digital, en la banda digital, molt oxidada, en què per part de la part política no comptava, en molts departaments no comptava directament amb ells, es feia molta feina externa, hi havia molt desconeixement per part dels treballadors, dels projectes que es portaven a terme, i ara el que hem canviat, li hem donat la volta, els projectes els compartim, els fem conjuntament, la part tècnica i la part política, lideren els projectes perquè se'ls fan seus i se'ls creuen, i hem intentat millorar l'atenció ciutadana en quant a llicències, que cada vegada anem millor perquè hem incorporat més personal, sobretot arquitectes tècnics, i ara incorporarem al Departament d'Hisenda perquè les fiscalitzacions es facin més ràpides. Això es notarà, ja s'ha començat a notar. Hem incorporat ara una interventora nova. Abans teníem un interventor que era acumulat i el nostre municipi, a prop de 10.000 habitants, el que necessitava ja era un interventor habilitat i a plena dedicació. Això ho hem aconseguit ara i això ja s'ha començat a notar en les fiscalitzacions, que van molt més ràpides, i a més ara incorporarem una persona més en el Departament d'Hisenda, perquè al final tota la feina interna que es fa dins de l'Ajuntament repercuteix en que les coses es facin bé de cara a la ciutadania. És fonamental la casa ben endreçada i ben ordenada. Per això el gestor d'expedients està ja també molt avançat. Coses que portaven un retard considerable. La web mateix de l'Ajuntament el 2015 era molt dolenta i pràcticament inexistent. Ara està al dia. La ràdio fem una retransmissió en streaming i a través de la web també. És que s'han fet tants canvis interns perquè la cosa funcioni que la veritat és que... I es nota, Passa que també t'he de dir que a mesura que fas més coses i respons més a la ciutadania, doncs hi ha més peticions. Per exemple, poso un exemple molt fàcil. Fruit que hem solucionat el problema jurídic d'algunes urbanitzacions tipus Can Paulet, que estava en sòl urbanitzable però no era sòl urbà, s'havia construït,
i les llicències estaven suspeses, doncs, hi havia una urbanització que estava totalment aturada. En el moment que l'hem legalitzat, hem fet la reparcel·lació i s'han començat a activar les llicències, hi ha hagut un allau de peticions de llicències, de millores o de construcció en aquesta urbanització. Això ha repercutit justament en llicències, en fiscalitzacions. Vull dir que a l'hora que fas coses, en el moment que fas coses, doncs hi ha més peticions o reactivem el flux sanguini de la casa, doncs cada vegada va més ràpid i per això hem intentat ara doncs, reforçar la musculatura dels recursos humans de la casa. Quins són els principals projectes, els principals reptes que ha d'encarar el seu govern en aquesta pròxima legislatura? En termes generals et diré les tres S's que tinc al cap, que són seguretat, que són serveis i són sostenibilitat. Serveis a la persona, serveis públics, serveis urbanístics. La seguretat per nosaltres és fonamental, però una seguretat àmplia. No estic parlant només de seguretat ciutadana amb la policia, amb Mossos. Estic parlant de... Vivim en un entorn envellable, Cervelló és un tresor, però tenim 25 quilòmetres quadrats i la majoria és zona verda i són boscos. Llavors, per nosaltres és fonamental acabar les franges de protecció contra incendis, que les acabarem l'any vinent. És un pla que tenim des de fa uns quants anys i cada any obríem un parell de franges de protecció, tenim 15 urbanitzacions. L'any que ve acabarem amb Can Roig i amb això tindrem totes les franges obertes. Ens queda el manteniment, això està clar. Quan parlo de seguretat, parlo també d'hidrants. Estem en un pla en què en aquest mandat vull que el 100% dels hidrants estiguin soterrats i en bon funcionament, i amb un bon cabal d'aigua. S'ha fet una gran millora, perquè dels que hi havia en funcionament el 2015, els que hi ha ara pràcticament el 85% dels hidrants ja estan en bon funcionament. És molt poc el que ens queda per arribar. Quan parlo de seguretat també és estar molt a sobre de les ocupacions i vull que se m'entengui bé, no de les ocupacions de famílies vulnerables o que tenen problemes i els volen desnonar, sinó parlo d'ocupacions d'aquests que ocupen una casa amb piscina, punxant la llum, punxant l'aigua, el dia següent tenen el Mercedes aparcat a la porta de casa i això és molt indignant de cara a la ciutadania. Aquí s'han fet xerrades amb associacions de veïns i amb juntes de veïns de les urbanitzacions i hi ha un feedback molt bo, sobretot amb la policia, de cara a quan hi ha aquest tipus d'ocupacions per intentar evitar-les, perquè al final tot això repercuteix en que, perquè ens ha passat aquesta setmana, en que punxen l'aigua, la punxen malament, hi ha pèrdues d'aigua, ja sabem que Cervelló és un dels municipis que més pèrdues tenen a les canonades i només ens falta que es facin connexions deficients o punxar la llum i el dia següent doncs, la llum de tot el carrer ja no funciona a banda del perill que suposa. I quan parlo també de seguretat, estic parlant de càmeres de seguretat, que és un projecte que portem ja molts anys i no ens acabem de sortir, però ara ja està en contractació. Posarem càmeres de seguretat d'aquestes que fan lectura de matrícules i estarà connectada amb els Mossos d'Esquadra i amb la nostra policia, de forma que si entra un cotxe que està fitxat, doncs salta una alarma. O si hi ha un robatori i sabem que ha estat en tal zona, una urbanització, i a unes hores determinades, doncs podem, a través de les càmeres, determinar quins cotxes han entrat i quins cotxes han sortit. Això al llarg d'aquest any els tindrem i serà una bona notícia. I quan parlo de seguretat també parlo, per exemple, del desplegament que hem fet i que estem a punt d'acabar, ja perquè ens queden dos o tres, de desfibril·ladors que hem posat en exterior i per totes les urbanitzacions i el nucli urbà. Això, afortunadament, no es fa servir molt, però mira, una vegada que l'hem fet servir nosaltres, a través de la policia i amb alguns veïns, hem pogut salvar la vida d'una llei de Cervelló i això ja no té preu. O sigui, qualsevol inversió en vida és que és... Això és en seguretat, igual m'estic estenent massa, però després tenim... En serveis estem donant uns bons serveis, o cada vegada millors serveis, tot i que encara queda molt recorregut. Cada vegada la recollida d'escombraries i la neteja és més efectiva, és important. Ens queda molta feina encara en temes de civisme. I afrontem un tema fonamental en aquest mandat, que és el canvi de recollida selectiva,
amb l'horitzó del 2025 en què Europa obliga a que la recollida selectiva sigui d'un 55%. Nosaltres encara estem lluny d'aquest 55%. No sempre, i m'agrada dir-ho, no sempre és per culpa de si ho fem bé o malament a Cervelló. A Cervelló tenim una dispersió en els contenidors actualment i això fa que, doncs, que gent de fora o a través del turisme d'escombreries, perquè han posat porta a porta en altres bandes, o a través de petites empreses que venen a fer abocaments, tant als nostres contenidors com a les zones verdes, fan que els nostres resultats de reciclatge doncs no siguin els més òptims. Però bueno, volem fer un canvi, estem treballant en la legislació, ja portem uns quants estudis i jo penso que aquí hem d'anar o cap al porta a porta o cap a contenidors intel·ligents. I això s'ha de decidir en els propers mesos, hem de parlar amb la ciutadania, amb les juntes de veïns, entitats, comerços i també hem de parlar amb els grups municipals per arribar a acords. El porta a porta que semblava que és dels més efectius quan el poses en marxa, és veritat que un municipi del costat, no vull dir noms, que el va posar en el mandat anterior, doncs en principi ha estat un fracàs i ha frenat els municipis que estem al voltant. Pallejà, La Palma, es van frenar vist el que estava passant. La resposta de veïns, com funcionava el porta a porta durant el dia, en el que passa amb els ports senglars, perquè tenim molts ports senglars, i això ens ha fet replantejar una mica. Clar, és que és una decisió molt important i és per molt temps, i a més hem de superar aquest llindar del 55%. Per això jo penso que ha de ser una decisió suada, ben reflexionada, i sobretot això, consensuada amb la resta de forces. Això també és quan parla de la sostenibilitat, també és aquesta recollida correcta, diguéssim, dels residus? Sí, la sostenibilitat al final és tan transversal que ho ha de tocar tot. És la recollida de residus, és la neteja, és el civisme, és intentar recuperar, per exemple, que és un projecte molt bonic, estem treballant amb alguna entitat i hem parlat també amb la Diputació, recuperar les vinyes que teníem a Cervelló, per efectuar franges de protecció, i això és una manera de barrejar la seguretat i la sostenibilitat. Que el parc de la Timba, doncs, que cada vegada sigui més gran i a més sigui més accessible, per això estem també fent la Rambla Verda, que és la continuïtat de la Rambla Josep Tarradellas, que va cap a la biblioteca, passa per l'Ateneu i allà està. Doncs ara, a través del torrent de la Maradona, el projecte ja està molt avançat, bueno, el projecte està aprovat, només que s'ha de licitar, volem connectar amb la Timba i esperem rebre subvencions per aconseguir una passera que ens portarà a la part natural. Jo sempre faig el símil, que és com quan Barcelona es va obrir al mar, que va descobrir que tenien platges i que tenien mar, quan fins llavors havíem viscut d'esquenes. Nosaltres no és que visquem d'esquenes, però tenim una riera que és molt profunda i que fa de barrera natural, i llavors aquesta passera doncs, ens facilitarà poder arribar a la Font del Puig Roig i els Horts del Puig Roig, que estem a punt de comprar-los, i això servirà com un hort pedagògic que volem vincular als centres educatius i a l'institut. Ens servirà per arribar a les penyes del rector. Les penyes del rector és un entorn natural magnífic, preciós, amb unes roques vermelles, escolta, que Antelope Canyon, als Estats Units, no tenim res a envejar, i que el vam obrir en el seu moment, també, conjuntament amb Gaudim Cervelló, que estan recuperant les cabanes de pedra seca i els camins i els entorns naturals. I ara és un entorn molt visitat, doncs l'accés serà més fàcil també, a banda de poder accedir també a l'Escola Santa Maria, a la Paperera, que serà un futur equipament cultural, al Camp Municipal d'Esports. Serà una forma important també de tenir mitja anella verda, que el que volem fer com una anella verda al voltant de Cervelló per poder passejar i viure d'una manera més saludable, que tenint en compte que vivim en un municipi molt saludable, en què els índexs de contaminació són més baixos, en el que el transport públic doncs cada vegada és millor, i tenint en compte que amb tantes urbanitzacions el mitjà de transport principal és el cotxe, doncs el bus a la demanda i el bus express i tots els projectes que tenim per continuar millorant el transport públic, a banda dels carrils bicis,
facilitarà una mobilitat sostenible. Per això la sostenibilitat la parlo a tots els termes, a tots els nivells, no només la natura, que també, sinó també la plana dels sols, el poder moure'ns en bicicleta o en patinet, a tots els nivells. Li volia preguntar per l'entorn natural, perquè és importantíssim l'entorn natural que hi ha en tota aquesta zona que estem parlant ara, de Cervelló, de La Palma, etc., per la situació que ens trobem actualment, situació de sequera, canvi climàtic, moltíssima calor, i això fa, just ahir la Generalitat ficava risc extrem alt, no a la zona de Cervelló, però sí a la zona del massís del Garraf, que ja cada vegada s'apropa més a la zona aquesta, que sigui al nivell alfa 2 aquest perill d'incendi. Com s'està vivint aquests dies amb aquesta calor, amb aquesta sequera que hi ha i amb l'entorn natural que té Cervelló? Aquests dies no, aquests anys. Jo porto uns anys, per mi és la màxima tensió que puc tenir com a alcalde, o que he tingut com a alcalde, és la possibilitat que hi hagi incendis. De fet, ja n'hi ha hagut i s'han pogut apagar ràpidament. Afortunadament tenim un sistema de seguretat amb la policia, Protecció Civil i ADF, l'Associació de Defensa Forestal, que funcionen molt bé. Tenim una Protecció Civil i una ADF ara molt forta, amb molts voluntaris i molt activa i a més molt eficient a l'hora d'actuar immediatament quan passa alguna cosa. Nosaltres estem pendents, sobretot en aquesta època, cada dia, de com estan els plans d'emergència, perquè en el moment que la Generalitat activa l'alfa que toca, ara estem en alfa 2, em sembla, doncs començar a actuar, que ja tenim uns protocols, tanquem camins, accessos a espais naturals, però sobretot el que es tracta és de, i portem anys amb això, és de conscienciar a la ciutadania que estem en un entorn privilegiat, però alhora és molt perillós. Creu que ho ha entès, això, la població de Cervelló? La població de Cervelló ha entès que hi ha aquest problema? Sí, però a vegades costa, també t'ho dic, perquè, per exemple, hem fet franges de protecció contra incendis, ja t'he dit abans que només ens queda una, ens queda una i a la tardor hem de fer la del nucli urbà, que també és obligatòria i que és la més gran i la més important. Hem fet franges de protecció, que és obligatori per llei, que a més és prescriptiu i a més que haurien de pagar els veïns, i hem afrontat nosaltres amb les ajudes de la Diputació, el mateix Ajuntament, i hem tingut moltes queixes, no negatives, però moltes queixes, de que si ens estàvem carregant la natura, que si ens estàvem carregant les zones verdes. Escolta, és que això és seguretat, és que això és fonamental, és que això és obligatori. És que hem fet xerrades amb Protecció Civil, ADF, bombers, i tots deien, és que això és necessari. Ens han posat fins i tot vídeos de com es comporta la flama i un incendi davant d'una zona amb franja de protecció sense franja de protecció. No sempre funciona al 100%, perquè si ve un incendi molt fort, una franja de 25 es queda curta. Jo penso que en el futur potser es fan franges fins i tot més llargues o més grans. Però les franges són fonamentals, són bàsiques. És que el veí, i a més intentem explicar-ho, ha d'entendre que no només la franja és l'exterior, l'externa a l'urbanització, que dins de les cases, perquè al final les urbanitzacions són tot cases amb jardins, han de tenir els espais nets, han de tenir tot bastant polit, perquè en cas d'incendi, que esperem que no passi o que no arribi, doncs no passin les coses que estan passant o que han passat, per exemple, al pont de Vilomara o altres llocs. Tenim la sort que vivim en un entorn fantàstic, però al costat de l'àrea metropolitana, o sigui, dins de l'àrea metropolitana i al costat de Barcelona, i quan hem tingut un problema, l'any passat, per exemple, doncs en un moment donat venen aquí 10 dotacions de bombers, han venit 2 hidroavions, un helicòpter, 8 camions de bombers. Tenim la sort que estem molt a prop, perquè el nostre entorn, jo què sé, si visquéssim en alguna zona de Lleida o de Girona, etcètera, doncs seria més complicat per tot això. Doncs esperem que s'acabi l'estiu sense que hi hagi hagut cap. Esperem. Cap ensurt. L'últim que li vull preguntar, senyor Aparicio, ràpidament, perquè ens quedem sense temps, però sí que li vull preguntar. Festa Major. Festa Major, la tenim a Cervelló a finals de juliol, principis d'agost. Explica'm una mica què espera d'aquesta Festa Major. Imagino que la gent té ganes de sortir al carrer a Cervelló. A Cervelló i a tot arreu, però les festes de Cervelló són màgiques. Per com som i per com és el poble. Llavors, són molt esperades, tant per joves com per grans, i a més són molt compartides. Quan dic que es fan actes per totes les famílies, és que a més compartim aquests actes.
De fet, només he de dir, que ho he dit moltes vegades, al Cervelló l'acte més important, on va més gent, és un sopar. Un sopar on cadascú es porta les seves coses. No? Tanquem el carrer Major i tenim allà entre 2.000 i 3.000 persones sopant, compartint, no? com es feia abans, que a les nits no sorties al carrer. I això ho diu molt de nosaltres i és molt bonic. A banda, doncs, a veure, comencem amb el pregó, que aquest any el farà el nostre esplai, l'esplai El Raconet. Tenim també el Correquintos, que això mou a joves i no tan joves, i es crea un ambient fenomenal. La Big Friday a la nit, també, que després tenim la nit de l'Empalmada, empalmem la festa, fent com el flautista de Hamelin, que porta els ratolins. Nosaltres portem a tota la gent que està a la festa i els portem a la piscina, i a les 5 de la matinada està tothom a la piscina, amb socorristes, amb seguretat, amb control. Però són unes festes molt familiars, ve molta gent de fora, i la gent de fora més ho diu. Tinc molts amics d'Esplugues, de Vallirana, de Cornellà, i venen allà i diuen, ostres, és que l'ambient que es genera aquí, fins i tot amb els mateixos grups que toquen a altres bandes, és que és diferent, no? No sé, totes les barres al carrer, és un ambient molt bonic, i bueno, jo convido a tothom a que pugui venir. De tota manera, la festa és sempre, la vam posar el darrer cap de setmana i fins al 3 d'agost, que és el Sant Esteve Protomàrtir, que allà fem activitats també sardanes i de música tradicional, gràcies a que tenim també a Cervelló un grup, sobretot liderat per l'Adrià Pasqual, que és el que ens està recuperant tots aquests seguicis i coses que a Catalunya abans es feien i que molts s'han perdut, però bueno, a partir d'aquest cap de setmana ja tenim moltes coses, el bingo musical, tenim els escaig simultanis, tenim moltes activitats esportives, culturals, juvenils i de tot tipus. Una magnífica festa, estàs convidat igual que està convidat tothom. Doncs segurament vindrem a treure el cap en alguna de les activitats i així podrem veure aquest ambient que vostè em comentava. Senyor José Ignacio Aparicio, alcalde de Cervelló, gràcies per estar aquí amb nosaltres a l'Ull del Dia i donar-li una enhorabona per el resultat que va obtenir d'aquell 28 de maig. Doncs moltíssimes gràcies, a la vostra disposició quan vulgueu. I vosaltres recordeu que podeu recuperar aquest espai a través del nostre web de etb.cat. Tornarem demà en una nova edició de l'Ull del Dia.